El projecte de la Biblioteca a Casa neix com a resposta a un dels objectius principals de la missió de la biblioteca, que és arribar a totes les persones que per motius diversos no poden arribar fins al nostre equipament i oferir-los els instruments de formació, informació i lleure que necessitin. Amb aquest objectiu, l'any 2010 es crea el projecte de la Biblioteca a Casa, que és un servei de préstec a domicili, en un intent d'arribar a totes aquelles persones que per raons diverses no poden accedir a la biblioteca. Per poder dur a terme aquest servei, comptem amb el suport de l'Associació de Voluntariat Blanenc, que són els encarregats de venir aquí a la biblioteca i fer la tria del material que volen els usuaris i portar-los a les cases o a les residències. I take a breath, don't lose my time with falseness. Take it easy, don't waste my strength. I keep my mind out of those kinky ways. I keep the light in this strange game you play. Oh, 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 now I know who I want. Bé, molt bé, i sobretot amb la biblioteca, quan vinc, tinc marge absolut per buscar jo el rato que sigui el que sé que els hi pot interessar, i com que són les dues persones, doncs, més, no? Abans també els hi portava molta revista, que la biblioteca ja tenia estipulada, doncs, per portar i passar el temps que fos, no? Sense un límit de temps, i, bueno, també els hi anava molt bé. Positiva, ja fa 3 anys que ho soc i estic molt contenta, perquè també, a més de distreure-me i de tenir una estona ocupada, m'omple, perquè veig que aquella gent, quan vaig allà, ja saben que portem revistes, sobretot revistes els hi encanten, a les senyores sobretot. Hi ha àvies molt maques, no és que tingui molta relació jo amb ells, perquè hi ha l'animadora, que és la que coordina, i la que ho fa tot, però hi ha unes quantes persones que estan molt bé de cap, que puc tenir algun tracte amb elles i em diuen, pues mira, jo m'agradaria llegir un llibre de persones importants o d'artistes de cine, com ara en tinc dos ja triats, dues biografies, que els agrada molt les biografies de cine. Volem agrair al Servei de la Biblioteca aquest recurs que ens dona de llibres, de revistes, ja que ens facilita una mica amb els nostres hàbits passar aquestes estones de temps lliure. És un tram de la vida una mica difícil, ja que és l'última etapa de la vida, que es fa una mica amb angoixa, que no està amb la família, i nosaltres, el nostre objectiu és distreure's, fer una mica amè el temps. Els avis sempre estan oberts, sempre estem esperant a la voluntària que vingui, a rebre-la, a mirar quins tipus de revistes, a que ens pregunti si volen llibres, si no volen llibres, quin tipus de llibres. Per tant, hi ha molta varietat, molta predisposició per part de la voluntària, de la biblioteca, dels avis. Estem molt contents, la veritat. La Biblioteca Comarcal de Blanes ofereix un servei de venir a la residència d'avis amb un taller que es diu Lectura en veu alta. I doncs, jo sóc la voluntària que ve aquí amb els avis i fem diferents activitats, com ara fer endevinalles o fins i tot algun cop hem llegit acudits o per exercir la memòria, llegim un breu text i llavors fem algunes preguntes per veure si els avis han prestat atenció, algunes activitats així. És molt, molt efectiu això. Jo crec que és molt ben buscat. Ajuda a moure una mica la memòria. Fugeix de la rutina d'aquí, de l'ambient de la rutina d'aquí. I la conversa entre una colla de persones ja de la nostra edat, doncs. A banda de les residències, donem un servei a domicili a tots els usuaris que ens ho demanen i els hi portem a casa el material que ells han triat. No cal dir que entre les voluntàries i els usuaris s'estableix una relació i un lligam que va més enllà d'un préstec impersonal. Hola, Montse. Hola, carinyo. Com estàs? Sí. Hola, carinyo. Hola, Rafael.
Considero que és una experiència molt positiva perquè, per una banda, conèixer gent com en Rafael i la Montse és una experiència molt enriquidora perquè són gent que d'altra manera no hagués pogut conèixer mai i també t'expliquen coses de la seva vida i et permeten obrir una mica el món i canviar de perspectiva. I alhora també, com que m'agrada molt llegir i vaig sovint a la biblioteca, també entenc que és un feedback molt bonic ajudar que altra gent pugui continuar llegint i enriquint-se també amb la lectura. L'equip humà de la biblioteca estem molt contents de poder oferir aquest servei i agraïm molt la col·laboració dels voluntaris i de les residències d'avis que obren les seves portes, fan possible la nostra aportació i sobretot estem molt agraïts de la sensibilitat que mostren vers els avis que hi resideixen.